El Consell Comarcal del Ripollès ha presentat la Maleta Merlina, un paquet pedagògic per conèixer l'entorn natural que han elaborat gràcies a una subvenció dels fons europeus FEDER. El material servirà per acompanyar els alumnes de 7 escoles de Camprodon, Sant Pau de Segúries, Sant Joan i Ripoll. Totes aquestes escoles, el que es farà és ara una formació amb els tècnics, en aquest cas del FEDER, en la qual els explicarem com es desenvolupa aquest espai. Jo crec que tan interessant, perquè parlem del riu Ter, jo crec que està molt clar que és part del patrimoni del Ripollès i per tant molt, molt important per les escoles i per nosaltres. També que els alumnes puguin gaudir i puguin veure el que es troba en els nostres espais, a l'entorn. La proposta està pensada per portar-se a terme en 6 sessions teòriques a l'aula i una a l'exterior. Per això, a més dels dossiers i les fitxes, la Maleta Merlina també compta amb material de camp. Cal dir que tot el material és completament reciclat i, per tant, sostenible. Una bossa que hi haurà elements per poder controlar l'estat dels rius, que seria aquesta bossa que tenim aquí davant. Després hi hauria aquella bossa d'allà, que seria per fer un control dels residus que puguem trobar en el medi. Després hi hauria una altra bossa que seria per tema de plantes i una altra bossa per tema d'invertebrats. El nom del paquet pedagògic fa referència a l'ocell típic ripollès, la merla, i l'objectiu del Consell és poder donar continuïtat a aquest projecte i estendre'l arreu de la comarca.